arribem a un dels espais més especials d'aquesta exposició que hem titulat Els secrets d'en Fer, perquè és una part de l'exposició que mostra més la persona que no pas el dibuixant. En primer lloc trobem aquests dibuixos que fan referència a Mollet, són petits homenatges que fa a Mollet. Trobem, entre d'altres, un homenatge que va fer al 75è aniversari del Club Excursionista d'aquí de Mollet, o l'Auca del Mil·lenari, que és una de les obres que més destacaríem degut a que està pintada amb aquarel·la i és molt difícil pintar amb aquarel·la detalls tan petits. De fet, en relació al color, hem de fer menció als dos grans mestres que va tenir en Fer, que van ser en Gin, Jordi Ginés i, per una altra banda, en Quim, Joaquim Aubert. Ells els van ensenyar tot el que sabien respecte al color i, de fet, en Fer és un gran artista a l'hora d'aplicar el color i, sobretot, amb l'aquarel·la, que no és fàcil.